Això parteix d'una novel·la epistolar, no? Que vol dir que és la correspondència entre dos amics, a l'any 32, 33, 34. El problema dels jueus només és un incident. Està passant una cosa molt més gran. És just el moment de pujar del poder del nazisme, del Hitler. El renaixement d'aquesta nova Alemanya sota el nostre estimat líder. I són dos amics, molt amics, molt amics, molt amics, molt amics. Un d'ells decideix tornar a Alemanya i té un amic que és jueu i que es queda, ell es queda als Estats Units. Les històries que explica de tot el que ha vist, les pallisses, la tortura obligant a passar litres d'oli de ricí per entre les dents apretades i les hores consegüents de lenta agonia provocades pels budells que esclaten no són gens agradables. Totes les circumstàncies externes en un moment donat poden arribar a modificar fins a quin punt doncs, una relació íntima d'amistat molt, molt important. De moment ens hem de deixar d'escriure. Sé que la teva ment liberal i el teu bon cor no toleraran cap atrocitat i que de tu puc esperar la veritat. El que fa a mi, jo sóc part del moviment. Em sap greu que la nostra correspondència hagi d'acabar d'aquesta manera. Sí, tu no ho saps, perdona, però l'altre dia vas deixar una cosa aquí al Teatre Villarroel, vine a buscar-ho perquè t'estem esperant i de pas mirar l'obra que és molt bona, es diu Adreça desconeguda, amb el Lluís Omar i l'Eduard Fernández, t'agradarà. I després et dono allò que et vas deixar.